El meu nom és Sílvia Puig, sóc del celler en números vermells. Està situat a Gratallops, ben bé al mig del municipi. De fet, jo no sóc de la zona del Priorat, curiosament sóc del Penedès, però vaig arribar a la comarca l'any 99, ja fa molt temps. El meu projecte personal va començar l'any 2008. El meu celler és un celler petit, la meva producció és d'unes 9.000 ampolles, és a dir, una producció bastant limitada, però això sí, faig una gamma molt àmplia, faig 7 vins diferents, entre els quals 2 blancs i 5 negres. La meva manera de treballar, que sempre ha sigut intentar separar i posar en relleu vinyes o finques en concret, em va portar a participar en aquest projecte molt interessant dels Noms de la Terra, doncs perquè m'agrada molt l'oportunitat que tinc de posar en relleu o posar de manifest la importància d'aquestes vinyes velles i aquests racons que són com tresorets que tenim aquí a la comarca. Bueno, ja es veu on som. M'interessa molt que el consumidor final es pugui endur una miqueta de la impressió o la idea i de les vinyes que tenim aquí. És a dir, que jo si pogués portar les ampolles amb llicorelles o pedres enganxades, igual m'agradaria inclús més, no? Però m'agrada molt el fet de que la gent, quan vas a vendre una ampolla a l'altra punta del món, pugui una mica endur-se un retrat de la nostra regió i de què representen aquestes vinyes velles, que de fet són la història del nostre priorat i és una mica el que ens parla d'on som i on érem i quan vam fer les coses. Aquesta és la meva carinyena centenària, en números vermells carinyenes centenàries, i és un vi doncs, que procedeix del paratge de les Solanes, que estan aquí molt vora Torroja però que pertanyen al terme de Porrera. Aquesta vinyeta és una vinya doncs, molt vella i és propietat d'un senyor que vaig tenir la sort de conèixer l'any 2013. Doncs és qui se n'ocupa i que hi té cura de que aquestes vinyetes ens donguin un producte molt especial. Amb això vull dir que amb una quantitat de ceps, que crec que té 4.000 ceps en aquesta finqueta, es produeixen com a molt en un any generalment estupendíssim, 2.000 quilos de barema, però normalment anem per 1.500 o 1.200 quilos. Sí, a la copa és una carinyena que sempre és molt fosca de color i en aromes sempre mostra aquelles coses doncs, que a mi m'agraden tant, que és per mi el més interessant, més que inclús el raïm, és que tenen aquesta personalitat de la carinyena però també de la muntanya, és a dir, que tens aquests records de les herbes que et trobes aquí. I ara sent aquí el tros, quan arribes, notes l'olor de la farigola o del fonoll o del romaní i per mi són les característiques que em parlen d'aquesta carinyena.